Avui he vingut a Artesa de Lleida, que volia venir a comprar aquí a la Magda, a la botiga de la Magda, que està obert. Em passa que està obert, però no... Ja ho veig. Posa, truqueu al timbre. Espera, que tocaré el timbre, que no... No acabo de... No sé si podés millor posar el timbre fora. Desde luego, es una buena idea. Està obert i no podem entrar. Pues clar que no. Ah, clar. Perquè si t'ho acabes de llegir, fica l'horari a sota. Ai! Ah, matí de 10 a 1, obert. Tarda de 5 a 8, tancat dilluns. Però no vol dir que estigui obert ara. Cuando te hablan, entiendes bien las palabras. Si veniu a Artesa de Lleida, us recomano que visiteu el carrer Lleida. O el carrer Europa, un dels dos. El que vulgueu. S'imposa certa confusió. Aneu molt ben equipat? Pues sí, que vaig ben equipat. Barretina? Barretina. Què més porta? Els elàstics. Ah, ep, els elàstics de Catalunya. Que guapo! Aquest carrer d'aquí? Això en diuen el carrer Europa. Li agrada Europa a vostè o no? Sí, sempre he sentit europeu. Fíjate. I això que si Catalunya s'independitza diu que ens faran fora de la Unió Europea? Pues no passa res. Res, igual. Ja ens tornaran a cridar. Ei! Pique! Pa i brioixeria, tot a 100. Bueno, aviam, 100 euros per un croissant ha de ser molt bo, eh? Però què dius? Tot a 100. Això s'ha de treure. A 100? A 100 què? Era quan era peixet. 100 pessetes? Sí. Però encara de 13 anys, això, eh? Oh, però ja fa 15 anys que ho tenim posat. Ah, vale. És un pas de vianants, eh? És que hi ha un pas de vianants. Tinc prioritat jo, aquí. Estàs allà parant. Bueno, però per anar aquí a l'altra banda, eh? Saps què vull dir? Adéu, bon dia. Què ha dit això? Si no tens res a fer, vés a cavar vores. Hombre, què feu aquí? Com és que m'heu vingut a veure aquí a casa? Espera't un segon, que ara vaig a obrir-vos. Un moment, eh? Un segon, que no trobo la porta. Ara baixo, un moment. Que em vingui a dir a mi, que la ximple sóc jo. Bon dia. Vaig fora, aquí baix. Ah, no sé, vol pujar? Sí. Perquè ara baixo a obrir la porta. Surten de tant en tant aquí a parlar pel balcó amb els veïns o no? En aquests moments no abans. La veïna, sempre sortim. Hi ha rates que sortim i xerrem una mica aquí de balcó a balcó i mira. Bueno, uns veïns d'aquests de tota la vida, tu. Falta sal, vas a buscar... Això és un nyac total. Ole tu! Ole tu!